Clar, és que potser si hi ha grandeses a la vida, hauríem de trobar una grandesa a la mort. Jo crec que acompanyar a bé morir, segur que aquesta és la grandesa. Clar, és en l'altre i per tant ja mai sabrem, no? Si en aquest procés, perquè no, els morts no poden escriure com van morir. Però això es veu i a la pràctica clínica diària ho saben els professionals, que hi ha un punt de grandesa extraordinari i que creus que l'altre, el que s'està morint, estic parlant ara, també com a mínim està més poc. Això és que es veu, és un llenguatge no verbal, és un procés d'empatia relacional, que això, especialment quan hi ha un procés continuat, la veritat hi és, té una grandesa, i jo ja us dic perquè he estat professional de sanitat molts anys i malauradament, també fixi's, clar, vaig acompanyar a morir a molta gent jove de sida, com que era una mort previsible, vam fer tot el que vam poder per intentar que això no tornés a passar o passés molt poc, no? Però mentre hi érem, però és igual, amb molts altres tipus de mort ho veus, no? Per tant, sí que cal trobar el sentit de la mort i alguns elements de grandesa. Jo estic d'acord amb el doctor Armand Puig de que la por i l'angoixa vital és un element, no sé si es pot vèncer, però es pot mitigar. Seriosament. I no parlo de sedació ara, no, jo parlo de consciència, en la consciència. És veritat, i això és així. És que ho veiem cada dia. Mira, ara fa poc es va començar un programa a Sant Joan de Déu i al Vall d'Hebró de nens amb malalties previsiblement mortals, fonamentalment càncer, no? D'una experiència pilot de morir a casa, no? Amb adults això ho tenim més consolidat, però hi ha pocs, per sort, de nens que es moren amb malalties previsibles. I en fi, és tot complexa, perquè s'ha de treballar el nen, però també que té potser menys consciència del que és la mort, no? Sobretot si és petit, no? Però a la família hi ha una angoixa, tristesa, ràbia, ansietat, que es pot treballar. No parlo terapèuticament, perquè crec que per mi el professionalisme sanitari incorpora l'humanisme. I evidentment hi ha tècniques, però hi ha quelcom d'aprenentatge i crec que sí que es pot trobar alguns elements de grandesa en aquesta transcendència i que, per exemple, elaborar, i aquí acabo, com el que deia, de fet som, no sé si som d'energia o consumidors d'energia, ara permeteu una ironia, no? Perquè, de fet, l'envelliment és deshidratació i és mort celular, sobretot neuronal, perquè, de fet, les neurones no regeneren, vostès saben, no? I els dic que una de les grans línies de recerca en el món és la regeneració celular. Especialment d'aquestes cèl·lules, la de la pell sí, viu i mor molt ràpidament, però com més complexa és la funció, menys substituïble és, com és, per exemple, la neurona o la cèl·lula cardíaca. No regenera, encara que pots viure amb un trosset menys de cor. Ho dic això perquè aprendre a transcendir, a dir, en l'elaboració del procés de la mort teva o dels altres que tu viuràs a través dels teus, és consolador i té un punt de grandesa.